Bona vesprada. Comencem en el plenari extraordinari que està convocat per avui. Com sol ser habitual, els nostres regidors de Tots per l'Orxa no han comunicat la seva absència ni els regidors del Partit Popular ni la regidora no escrita. Per tant, comencem. El punt primer de l'ordre del dia és l'aprovació de les següents actes. Acta número 1, que és la del passat plenari ordinari del 22 de març del 2019, i l'acta del plenari ordinari del 2 d'abril de 2019 que es va celebrar per tal de composar les taules electorals. Ja van fer el plenari extraordinari, ja està composada la taula electoral amb el president i les dos vocals, i això va ser l'acte de la celebració del plenari extraordinari del 2 d'abril. Per tant, passem a l'aprovació d'aquestes dos actes que faltaven d'enguany. S'aproven? Sí, s'aproven. Com a punt segon de l'ordre del dia tenim la ratificació d'una sèrie de decrets que ara passo a explicar-vos. En primer lloc és el decret 12/2019 del 29 de gener del 2019, que és l'actualització de les retribucions dels empleats públics de l'Ajuntament de l'Orxa. Simplement dir-vos que els pressupostos generals de l'Estat van contemplar un augment del 2,25% en els salaris del sector públic i com a administració pública, evidentment, tenim que adaptar-nos a aquest increment del 2,25%. Per tant, es va fer un decret per actualitzar les retribucions dels empleats públics i aquest decret ara s'ha de ratificar per plenari. Després, el decret 51/2019 de 1 d'abril de 2019 és l'adjudicació de l'obra adequació d'infraestructures esportives de l'Orxa, que ara passa a informar-vos. I després el decret 53/2019 de 4 d'abril, que és l'aprovació del Pla de Seguretat i Salut de l'obra renovació i millora de l'il·luminat públic en espais urbans de l'Orxa. Aquestes dues obres, tant la d'adequació d'infraestructures esportives de l'Orxa com la de renovació i millora de l'il·luminat públic en espais urbans, són dues obres del Pla d'Obres Financerament Sostenibles del 2018 i són obres consistents, en primer lloc, en infraestructures esportives, que ja ho hem parlat en altres plenaris, és la reparació del que és l'estructura i la coberta del poliesportiu, sabeu que s'ha deteriorat en el pas del temps, i després al mateix temps la millora del que és el gimnàs municipal. El gimnàs municipal careix de visites d'emergència, hi ha una sèrie d'actuacions que volem fer per a condicionar aquest espai, per a complir amb la normativa i d'aquesta manera poder tindre la llicència d'activitat per a poder fer altres celebracions dins d'aquest espai, i al mateix temps rehabilitar el que és la façana de l'edifici, que amb el pas del temps és una façana blanca, és una façana que és de monocapa i s'ha deteriorat prou amb el pas del temps. Per tant, es contempla la substitució de les il·luminàries interiors per unes que siguin LED per a consumir menys electricitat, la instal·lació d'eixides d'emergència, el canvi de la porta d'entrada, la pintura exterior i la reparació de certs elements que tenen desperfectes i al mateix temps, com he comentat, la reparació de la façana. I després, la renovació i millora de l'il·luminat públic és simplement la substitució de les il·luminàries pràcticament de tots els carrers del poble per les que ja van fer en una anterior fase, que són les que realment fan més llum. Com sabeu, el poble té unes il·luminàries que són LED, però són LED que no han donat massa bon resultat. Ja fa un parell d'anys vam canviar alguns carrers, el carrer del barri Llotrenche, el carrer Castell, el carrer Les Eres, alguns carrers es van substituir, el carrer Cervantes es van substituir per il·luminàries eficients i que realment fan una llum més potent, i ara el que anem a fer és canviar pràcticament tots els carrers que queden de dins del poble, i així en aquells carrers que estan més foscos donar-li millor il·luminació. Per tant, aquests dos decrets és, en un primer moment, l'adjudicació de l'obra d'adequació d'infraestructures esportives i, per altra part, l'aprovació del Pla de Seguretat i Salut de l'obra de renovació i millora de l'il·luminat públic, que aquesta ja estava adjudicada, ja hi havia una empresa a la que se li havia fet l'adjudicació, i aquesta empresa ha presentat el Pla de Seguretat i Salut i ara s'aprova, s'ha de ratificar el decret pel qual s'aprova el Pla de Seguretat i Salut. Per tant, passem a la ratificació d'aquests tres decrets. S'aproven els decrets? Sí, s'aproven.
I ara ja, en tercer i últim lloc, és l'acceptació de la delegació de competències del conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esport en matèria d'infraestructures educatives per a les actuacions referides a mur, magatzem, banys, persianes, calefacció, aire condicionat i eficiència energètica del centre Francisco Bloquei de l'Orxa. Està l'expedient. Simplement comentar-vos, com sabeu, com vam adherir al pla edificant de la Generalitat Valenciana, de la Conselleria d'Educació. Aquest pla edificant és per a la construcció de noves escoles o la rehabilitació i fer obres de millora en les escoles que ja estan construïdes. En aquest cas vam considerar, i així no vam parlar amb el centre educatiu, que calia fer una sèrie de millores i de reparacions en el que és el centre del nostre municipi. I, en primer lloc, dir-vos que ja es va passar per plenari l'acceptació en un primer moment de la inclusió en el pla edificant. Es va fer una memòria valorada, es va enviar a la Conselleria ha donat el seu vistiplau a aquesta memòria valorada, i ara el que ens diu la Conselleria és que tenim que acceptar la delegació de competències. Com sabeu, les competències en matèria d'educació són competències autonòmiques, no corresponen als pobles, sinó que són directament de la Conselleria, però clar, aquestes obres la Conselleria no pot començar a licitar obres en tots els municipis, per tant, el que fa és delegar aquestes competències que són pròpies, són autonòmiques, les deleguen als municipis. Ara nosaltres el que tenim que acceptar és aquesta delegació de competències i una vegada acceptada la delegació de competències i ja ens autoritzen a tindre crèdit suficient per a fer l'obra, ja començarem nosaltres amb tot el tema de la licitació, per a buscar empreses que vulguin fer l'obra i ja iniciar tot el procediment. Vos informo, les obres que consisteixen? La construcció d'un mur que separe realment l'escola dels jubilats. Com sabeu, l'escola i els jubilats actualment estan simplement separades per una valla que això és algo molt provisional, l'escola n'hi ha que tancar-la bé perquè no hi ha cap problema amb aquesta valla i això no pot estar així. Després es contempla la construcció d'un magatzem annexe a l'escola per a guardar ferramentes. Des de l'escola i l'Ajuntament també volem iniciar uns horts escolars. Amb la mateixa intenció volem fer un magatzem per a guardar ferramentes. Es contempla la millora i la creació de banys accessibles, que actualment no són, la substitució de totes les persianes del centre que estan deteriorades i la instal·lació de calefacció i aire condicionat. I al mateix temps la substitució de totes les il·luminacions de dins del centre per a tindre més claror i al mateix temps per a gastar menys llum, que sigui per eficiència energètica. L'import total de les obres són 109.618 euros que ens ha acceptat la Conselleria en la memòria valorada que es van presentar, i ara simplement es tracta d'acceptar nosaltres la delegació de competències i després, una vegada ja el conseller firme l'autorització, ja iniciarem tot l'expedient per a buscar empreses i fer la contractació. Farem una licitació per a que les empreses presenten les seves ofertes i procediria a l'obra. I aquests 109.000 euros són per a pressupost d'enguany, és a dir, no es fraccionaria en diferents anualitats, sinó que ens donaríem per enguany i enguany, a priori, ja es quedarien finalitzades les obres. És a dir, entra en el pressupost d'enguany de la Generalitat, per a que ho sapigueu. Passem a l'aprovació d'aquest punt. S'aprova l'acceptació de la delegació de competències. I ja, sense més, aquests eren els 3 punts de l'ordre del dia. Si voleu fer qualsevol consulta, preguntar alguna cosa, un dubte que tingueu, el vostre moment. Això està subvencionat al 100%? I això incideix en l'altre. Econòmicament, com està el poble? O ho aneu a dir demà? Això demà, precisament, anem a fer una presentació. Però ja us hem mirat en bon ulls l'Estat o la Conselleria o qui siga? Sí, demà ho comentarem respecte al tema de la Conselleria. Hem estat treballant amb Hisenda, amb el director general de l'administració local, que precisament avui ha anat a Alacant a una reunió amb ell, que ens ha presentat el pla que la Generalitat acaba d'aprovar fa unes setmanes, va aprovar un decret
decret per tal d'ajudar els pobles que econòmicament tinguin problemes financers. De la província d'Alacant són 5 pobles, hem anat tots excepte Bigastro, que ja ho havíem parlat amb ells, per tant tenim 4 pobles allà representats en la reunió. En tota la comunitat valenciana són 26, 5 de la província d'Alacant, entre els quals ens trobem nosaltres. El criteri per entrar dins d'aquest pla és que tinguis un deute superior al 110%. Complim aquest requisit i el que ens ha estat explicant el director general un poc és que tenen 3 línies d'ajudes. Una, en primer lloc, són ajudes econòmiques que destinaran directament als pobles per a que els pobles rebaixen el seu nivell d'endeutament i que es queden com a màxim en aquest 110%, és a dir, tot allò que supera el 110%, ells van a rebaixar-ho fins almenys igualar aquest 110% de deute, en primer lloc. Després, una altra qüestió que es planteja és la venda d'actius per part dels ajuntaments, és a dir, si hi ha ajuntaments que tenen terrenys municipals que poden ser beneficiosos per a la conselleria, és a dir, terreny industrial, terreny que s'ha urbanitzat i que és titularitat dels municipis i volen vendre immobles o locals municipals, qualsevol tipus de propietat que tinguin els ajuntaments que tenen deute elevat, la Conselleria, la Generalitat, està plantejant-se ajudar els municipis i adquirir aquestes propietats de forma temporal amb la possibilitat que els ajuntaments en un màxim de 5 anys puguen tornar a comprar. Que els ajuntaments no han millorat la seva situació econòmica i passen 5 anys, però al final la Conselleria, la Generalitat, es quedarà amb aquestes propietats. I després es contempla també un altre tipus d'ajudes que van més destinades, que és la tercera línia, per a municipis en risc de despoblament. És a dir, nosaltres complim també aquest requisit perquè estem perdent població durant els últims anys i el que es planteja és que la Generalitat assumisca competències que actualment estan assumint els ajuntaments i que aquells ajuntaments que tenen més dificultats ho tenen difícil per a poder assumir aquestes competències. Com bé pot ser la gestió, és a dir, la gestió no, la piscina municipal de qualsevol poble té els mateixos gastos en l'orxa que possiblement en Alcoy o en Muro. I al final, així són menys població per a poder finançar aquesta piscina municipal i aquest servei. El cost de socorristes val el mateix un socorrista així que qualsevol altre municipi. L'aigua així possiblement val menys, però els trataments de cloro, les analítiques, qualsevol despesa derivada val el mateix així que en un altre lloc. La Generalitat el que es planteja és ajudar econòmicament a determinats municipis per a mantenir aquests serveis que al final són serveis necessaris. O bé la piscina municipal, o bé el consultori mèdic, o bé altres competències d'escoles infantils, altres competències que puc estar assumint els municipis que estan en risc de despoblació, doncs la Generalitat també es planteja fer un fons per a donar diners per a ajudar a aquestes finalitats. Aquestes 3 línies són les que s'han estat parlant i ara en juny, juliol aproximadament volen tindre ja més desenvolupat el decret i ja començar a establir de quina manera donen iniciatives. Clar, en un període electoral es queda tot un poc congelat, però en passar eleccions també depèn molt tot com queda el panorama després de les eleccions, però això és l'objectiu que tenen ara mateixa des de la Generalitat a nivell econòmic. I a nivell econòmic, demà us presentaré un poc quina és la situació econòmica del poble actual. S'ha rebaixat moltíssim el deute, el deute s'ha rebaixat en quasi 40%. Demà ja donarem xifres i si teniu alguna cosa més que dir, moltes gràcies per l'assistència i demà ens quedem a les 12 i ja us expliquem amb més detall. Sí, a les 12, sí. I ara tenim la presentació del pla local d'incendis forestals, el pla de prevenció, que ha vingut a la mateixa terra per a